descansos sota el cel de les estrelles, a les nits d'hivern de pluja i fred. Sentirem la fúria corrent per les nostres venes, l'emoció salvatge contra el vent. Encendrem foguers amb la ràbia i la tendresa que viven gravades sota el pit. I clavarem les mans a les arrels d'aquesta terra, d'on és el coratge de seguir, sentint-nos bé. Creuarem els pobles amb les finestres obertes, els somriures nus sota el cel roig. Estendrem revoltes quotidianes i senzilles, amb l'amor que ens crema dins el cor. Vivem l'esperança dels que lluiten cada dia, com mil punts units per un i obrirem carrers amb les riuades d'alegria, d'on neix el coratge de guanyar la nostra llibertat. Què passa, què passa? Dentro de la història! Deixa el vent somriure. Vinga tots! Han sigut uns referents, no?, per molts catalans i catalanes, no?, que hem cregut amb el que ells han dit i que això, no?, que les cançons seves han arribat i hi ha hagut un rerefons a nivell, no?, de la parla del català i tot això, que és molt important i que crec que a través de la música ho han sabut transmetre i que han arribat a molta gent, que és el més important. Dona una unitat de país molt important i, no sé, la seva música transmet moltíssim. No sé, per mi també és un record d'adolescència molt potent, no? Els inicis, bueno, potser el 2002, quan van treure el disc de Terra i tal, doncs molt important. Per mi també tinc família jo a València i llavors és com una connexió emotiva també molt important. Per mi ha significat molt perquè he sigut dels grups que des de petit has escoltat i has mamat la seva música i tota la seva lluita i tota la seva empenta per aconseguir la llibertat i un futur millor, doncs m'ha marcat molt. És un grup que va començar amb un tipus de música que en aquest moment no es feia servir al panorama català i va ser com un aire fresc, no? Suposo que després del rock català va venir obrint pas, que va ser com renovar-se una mica també la música catalana, no? Jo vaig començar a escoltar quan era ja petita i no sé, a mi sempre ens porta molts records de festes majors i de, no sé, a mi m'encanta obrint pas i sempre m'han agradat molt. Veus la seva evolució i veus que, en fi, que ho tenen tot, no? Que tenen ritme, que musicalment són molt potents, que tenen al darrere un missatge també molt que connecta clarament i que és subversiu, no? I, hòstia, això va ser una grandíssima sorpresa
i crec que alhora està premonitori el seu nom perquè ha obert pas a moltíssima altra gent al País Valencià i arreu del país per fer un tipus de música i un tipus de creació artística que sigui compromesa i que estèticament sigui molt potent, no? Bueno, per mi i per nosaltres, en general, Obrim Pas ha sigut molt important perquè jo almenys ho vaig començar a escoltar a partir de primer d'ESO i va ser un canvi amb la música que escoltava llavors i, no sé, ha sigut molt important i sempre ha estat present i ens ha unit molt a les 4. Portem anant a concerts per tot arreu. Des d'aquí hi ha molta gent que no coneixia aquest sentiment de països catalans des de València o des de les illes, i gràcies a ells ha sigut una manera d'apropar-nos tots una mica en aquest sentiment de països catalans. Jo penso que això ha sigut un treball molt bo per part d'ells. Han ajudat molt a crear aquesta visió de països catalans, que molta gent veia Catalunya i no sortia d'aquí, però que el nostre país va ser a Guardamar i a Fraga Maó, que és més gran més que l'Ebre. I aquí la gent no ho tenia tan arrelat i aquests valencians ens han hagut de venir a obrir els ulls i a crear aquest sentiment nacional més ampli. Ha unit a les diferents veus dels diferents pobles dels països i a prendre consciència de que realment hi ha l'existència de països catalans i a reivindicar-ho més. I abans el que ens ho creiem en els països catalans érem una minoria i ara aquest cercle ha anat obrint-se i jo crec que és molt positiu perquè ara el 9 de novembre farem la concerta nosaltres i jo espero que en breus València, les Illes i Catalunya Nord... La llibertat no l'haurem aconseguit fins que no hi siguem tots. I encara faltarà les Balears, Catalunya Nord i tot el País Valencià. La veritat és que estem molt agraïts de veure-vos així amb nosaltres i us convidem a que gaudiu d'este viatge a través de les nostres cançons. Començarem navegant cap a una lluna de plata. Tristes són els dies que porten els anys, esperant no tindre fred, esperant no tindre fam. Tristes són les cendres que t'han fet callar, recorrent el teu carrer, recorrent el teu passat. Tristes són els barris que han bombardejat, els avions de la llibertat, en la nit dels oblidats. Tristes són els gens que avui has celebrat, sense espelmes ni fanats, amb la lluna de regar. Vinga tots! Il·lumina la lluna de plata les barrades del món que lluita en el nord. Il·lumina la pluja de flor, la tristesa del món. Il·lumina la lluna de plata les barrades del món que lluita en el nord. Il·lumina la pluja de flor, la tristesa del món. Ja us dic, lluna de plata, i cauen les bombes a les cendres del meu cor. Pluja de flor, porten escrites les misèries del meu cor. Lluna de plata, i cauen les bombes a les cendres del meu cor. Pluja de flor. Tristes són les carres de la soledat, a les veles sense vent, a les platges sense mar. Tristos són ells que no saben plorar en la cua del mercat, sense vendre ni menjar. Tristes són les armes que t'has preparat amb les teues pròpies mans per si tornen els soldats. Tristes són les bales que t'han disparat, helicòpters de combat contra pistoles de fang. Il·lumina la lluna de plata les barrades del món que lluita en honor. Il·lumina la pluja de flor, la tristesa del món. Il·lumina la lluna de plata les barrades del món que lluita en honor. Il·lumina la pluja de flor, la tristesa del món.
com la tristesa del món.